companyes i companys, en aquests moments la Vialeta encara està plena, la cua de la manifestació encara està a plaça Urquinaona. Avui hem omplert els carrers de Barcelona, també ho hem fet a Lleida, a Tortosa, a Girona i aquesta tarda ho farem a Tarragona, perquè ens sobren les raons i perquè s'ho estan carregant tot, els drets laborals i els drets socials, i ens estan amenaçant les llibertats. Avui, a Catalunya, hi ha més atur, més pobresa i més desigualtat que fa un any, però segueixen fent recaure sobre les esquenes dels treballadors i les treballadores, rebaixant condicions de treball i creant desocupació, tot el pes de l'ajust del deute de les entitats financeres. Hem de canviar les coses, per això avui ens estem manifestant, però per això seguirem també exercint el conflicte a l'empresa i al carrer. El que ha passat a Bangladesh, on quasi 400 treballadors en moren en condicions de sobreexplotació, és la mostra de la injustícia social del sistema econòmic actual. S'inscriu en la mateixa lògica del que passa a Grècia, on un empresari va tirotejar els sindicalistes i treballadors que reclamaven els sous que els hi devien. O el que està passant a Tunísia, on un sindicalista va ser apallissat per escamots ultradretans al servei dels poders econòmics. O a Andorra, on els drets sindicals segueixen encara fora dels centres de treball. A Bangladesh hi ha qui s'enriqueix pagant 30 euros al mes per jornades de 12 hores diàries, sense mínimes condicions dignes ni de seguretat als tallers. Els mateixos poders econòmics que extreuen el màxim benefici a Bangladesh són els mateixos que a Pakistan, que a Guatemala, que a molts països del món estan explotant el treball sense drets laborals i sindicals, sense seguretats, però aquests poders econòmics són els mateixos que volen imposar aquí, a casa nostra, l'eliminació de drets i llibertats per guanyar més i més ràpid a costa de les nostres condicions de treball. Quan ens parlen de competitivitat, ens parlen de supressió de drets. Per això, aquest 1er de maig ha de servir també per evidenciar la necessitat de reforçar la capacitat del sindicalisme internacional, la Confederació Sindical Internacional i la Confederació Europea de Sindicats per incidir en una nova governança mundial que posi el treball digne en el centre de l'estratègia per un món sostenible i just socialment. Perquè la solució no és deixar de comprar productes fets a Bangladesh. La solució és la lluita solidària pels drets dels treballadors a Bangladesh i a tot el món, i la lluita per la defensa dels nostres drets aquí. I aquest 1er de maig ha de ser un crit per dir prou! Prou aquestes polítiques que ens estan traient la vida, prou aquestes polítiques que ens estan traient la salut, companyes i companys. Aquesta política d'austericidi que està arruïnant el sud d'Europa s'ha d'acabar de manera immediata, i per això també des de Barcelona avui exigim a la Unió Europea que acabi amb aquestes polítiques que estan arruïnant a la Unió Europea, que estan deixant els joves a l'atur, més del 57% dels joves a l'atur, i que l'única sortida que li dona al govern del Partit Popular és sortir, anar a buscar treball fora, com si a fora fos tan fàcil trobar feina, com si a fora poguessin desenvolupar-se plenament, com si no tinguessin necessitats d'aquest jovent a casa nostra per tal de redreçar la situació econòmica que tenim. Aquest és el jovent millor format de la història. Aquest jovent, companyes i companys, no el podem perdre, perquè si el perdem, perderem el futur del nostre país, i per això s'ha de dir, s'ha d'exigir al govern de l'Estat un canvi en les seves polítiques. La democràcia no només s'exerceix una vegada a 4 anys, s'exerceix cada dia, al carrer, recollir signatures, i qualsevol govern digne ha de tenir en compte les signatures, les manifestacions, l'opinió de la majoria de la ciutadania. Faríem bé
els partits d'esquerra d'aquest país de prendre nota. Aquest sistema democràtic està esgotat. S'ha de reformar de dalt a baix. Hem de trobar mecanismes perquè la gent pugui dir la seva. Aquest any, companyes i companys, celebrem un primer debat importantíssim per Catalunya. I aquest primer debat també el volem posar de manifest avui aquí. Catalunya té dret a decidir el seu futur. Ningú no ens pot treure el dret que tenim a decidir el nostre futur. I el primer debat, com l'11 de setembre, com la vaga general, la ciutadania de Catalunya demana que sigui consultada per decidir el seu futur. I el volem decidir en relació a Catalunya i el volem decidir també en relació als nostres drets. Els drets socials dels ciutadans i les ciutadanes també els volem decidir. És en aquest sentit que jo, companyes i companys, us demano a tots i a totes el vostre compromís amb la lluita per poder exercir el dret a decidir, però també en la lluita per poder decidir el dret a decidir dels nostres drets de ciutadans i de ciutadanes. Que no ens prenguin ni la salut, ni l'educació, ni els serveis socials, ni tants i tants drets que un dia sí i un altre també, companyes i companys, ens estan retallant. Que sàpiguen que els esperarem al carrer. Si no podem negociar, els esperarem al carrer, amb una, amb 1.000 o amb 2.000 manifestacions.